Se'ns acaba el temps. Se'ns acaba, queda només mitja hora perquè acabi la presentació de l'exposició i encara no he picat a la safata del fuet. I el temps vola. Això és com quan li dic a la meva àvia que se li acaba el temps i que es morirà. I tant que es morirà, si fa estona que té les seves dues fitxes vermelles a la casella d'entrada i com li surti un 5 la fulminen. No és gaire bona el parxís. O és com quan arribem tard al cinema i un diu se'ns acaba el temps d'arreglar-nos, ja. Se'ns acaba el temps és només això, perquè si parlem de l'amor, tots estem a la mateixa distància.